Au! Això és química. Aquest pont l'han pintat fa poc. Les peces de ferro que es troben a la intempèrie es combinen amb l'oxigen de l'aire i s'oxiden. El ferro, en aquest cas, cedeix 3 electrons a l'oxigen i es forma aquell òxid de ferro, el rovell de l'hidrogen. És un compost de color vermellós. Una reacció d'oxidació sempre va acompanyada d'una reacció de reducció. Són les reaccions redox, reducció, oxidació. Una substància perd electrons, per tant s'oxida. Aquests electrons els agafa una altra substància que es redueix. Ara farem un experiment amb l'Irene, que ha fet el seu treball experimental de batxillerat sobre la reacció de Zhabotinsky. Aquesta Irene es tracta d'una reacció redox, on intervé un indicador redox. És una reacció cíclica, molt bonica, perquè veurem com aquest indicador va mirant de color en funció de l'estat d'oxidació del compost que hi tenim. Irene, si et sembla, anem a fer la reacció de Zhabotinsky. Vinga, som-hi. Som-hi! Molt bé, Irene, doncs ja tenim els reactius a punt per fer la reacció Zhabotinsky. Tu mateixa, que ets l'experta. Doncs bé, la reacció de Lossov-Zhabotinsky és una reacció oscil·lant en què hi ha una reducció o oxidació, com bé ha explicat en Pep Anton, i ara jo us explicaré el procediment que segueix per fer aquesta reacció. Bé, és una reacció oscil·lant en què hi ha l'oxidació d'un àcid orgànic, que en aquest cas és l'àcid malònic, i això llavors pels ions de bromat, i llavors també intervé un catalitzador que és el ceri, que canvia d'estat d'oxidació i és el que provoca aquests canvis de color. Començarem amb la primera solució, que és el sulfat de ceri i peròxid d'hidrogen. Ara hi afegim la segona solució, que és de bromat de potassi. Ara això ha virat de color groc. I ara hi posem l'indicador redox, que és la ferroïna. Només es necessiten 30 gotes en aquest cas. Aquest indicador canviarà de color en funció de l'estat d'oxidació del ceri. Aquest ceri passa de ceri 3 a ceri 4 i la ferroïna passa de vermell a blau. I dels colors que hi ha entremig, que és Irene? Sí. Veurem verds, vermellosos, rosats. Ara hi posem la quarta solució, que aquesta és l'àcid malònic. Ara només falta esperar que comenci la reacció i que vagi canviant de colors. Ara veiem un color blavós Sí. i ara ja veiem un color més aviat tirant a verdós, eh? Sí. Llavors, depèn de la concentració de cada solució, oscil·la més ràpid o menys. Per tant, fins i tot podríem parlar de cinètica dins d'aquesta reacció. Exacte. En funció de les concentracions i també de la temperatura, evidentment. Sí. I una característica molt important d'aquesta reacció és que mentre hi ha oscil·lacions no arriba mai a l'equilibri. Per això és una reacció molt especial. Mira, ara tenim el color blavós i ràpidament vira cap a lila. I ara vermellós. Vermellós, sí senyora. Això és per l'oxidació, Un altre cop blavós. del ceri. Del ceri. El ceri passa de ceri 4 a ceri 3 i l'indicador vira de vermell a blau. Clar, quan el ceri està reduït, l'indicador és de color blau. Quan el ceri està oxidat, l'indicador és de color vermell. Per això aquestes oscil·lacions. Que maco! Uau! Això és química.
Take me away from this cloud where everything's great, where I can shout away. Take me away from this city where I can